del ámbito de derecho y económicas, ¿sí? Ya estoy aterrizando. Bon dia a tots. Anem a iniciar la segona edició del curs de la ciència pren la paraula, els problemes socials de les pseudociències. El motiu que ens ha portat a organitzar aquest curs és doble. Per un costat, volien divulgar la ciència i per altre costat, volien denunciar els problemes socials associats a les pseudociències, que a més, malauradament, s'estan implantant cada vegada més en la nostra societat, malgrat que no hi cap evidència científica que s'avale. Volem plantar-li cara a les pseudociències des de la vessant científica i així els nostres ponents són científics i divulgadors de reconegut prestigi, professors de diverses universitats i centres de recerca. Per tant, les seues ponències i exposicions estan avalades per el mètode científic. L'objectiu és desenmascarar les pseudociències aportant eines i informació fiable i contrastada per evitar que ens enganyen amb aquest tipus de males pràctiques pseudocientífiques que estan totalment desacreditades, són contraproduents i oposades a tot el coneixement científic. Pensem, a més, que les universitats, a banda de fer investigació i docència, és molt important que facin també divulgació científica i que formen persones amb criteri propi per a descobrir i lluitar contra els enganyes i les estafes de la pseudociència. Aquest curs no va només dirigit a científics o persones que han estudiat carreres de ciències, sinó que està plantejat com un curs transversal dirigit a qualsevol persona interessada en la ciència. Així, en aquest curs anem a fomentar el debat entre tots nosaltres i, per tant, després de cada conferència hi haurà un temps en el que cadascú serà lliure d'expressar les seves opinions, les seves qüestions, les seves preguntes o els seus raonaments. Enguany parlarem de temes molt importants en la nostra vida quotidiana, com és la salut, la alimentació o com serà l'agricultura del futur. I això estarà a càrrec de José Miguel Mulet, que és professor de la Universitat Politècnica de València. La importància de les vacunes i com funcionen el virus seran exposats pel bioquímic José Antonio López Guerrero, professor de la Universitat Autònoma de Madrid, i també discutirem en les seues ponències el greu problema que suposa i que generen els moviments antivacunes. El professor Rafael García Molina, de la Universitat de Múrcia, es descriurà d'una manera molt amena alguns dels trucs que utilitzen els xerraires per enganyar-nos en un llenguatge pseudocientífic. També es presentarà de forma divertida i amena diversos exemples de conceptes científics erronis i imprecisis, així com la utilització de la pseudociència en moltes pel·lícules de ciència-ficció, del cine, en els còmics o en la literatura. Aquestes ponències estaran a càrrec del professor Sergio Palacios de la Universitat d'Oviedo. Per altra banda, no podem ni volem deixar a banda la importància de la comunicació científica. Així, Bernardo Herradón, professor d'investigació del CSIC, ens parlarà del paper dels científics, dels educadors i, molt important, dels mitjans de comunicació en la difusió de la ciència. Actualment no es pot comprendre la nostra societat i el nivell de benestar que hem assolit sense pensar en el gran desenvolupament de la ciència i la tecnologia, que s'ha permet viure més temps, lluitar amb èxit contra moltes malalties o fer-nos la vida més fàcil i més agradable amb l'ús de l'electricitat, l'electrodomèstic, la utilització de l'aigua, etc. Malgrat tot això, al costat d'aquests èxits indiscutibles de la ciència, han aparegut falsos científics que en un llenguatge suposadament científic pretenden embaucar-nos, timar-nos, enganyar-nos, i el que és molt més perillós és que pretenden que només ells tenen la veritat absoluta, la qual la majoria sempre està en contra del pensament científic. Per això és molt important preparar ciutadans més compromesos amb la ciència, amb esperit crític i que siguin capaços de discernir entre la ciència i la pseudociència i frenar entre tots aquests moviments que no té cap reconeixement científic i que a vegades, moltes vegades, resulta molt perillós.
Per últim, volien donar-li gràcies al patrocinador d'aquest curs per la seva implicació en la divulgació científica i per la seva conscienciació de que és imprescindible que la ciència prenga la paraula i que desemmascare les pseudociències. Agraïm el suport prestat per la Universitat d'Alacant i en particular pel Vicerrectorat de Cultura, Esport i Política Científica, també al projecte de Universitat Saludable dins del Vicerrectorat de Campus Sostenibilitat. També agraïm a la Càtedra de Telefònica en la Universitat d'Alacant i a l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, a continuació es parlarà breument Josep Ochoa, que és director del Secretariat de Cultura del Vicerrectorat de Cultura de la Universitat d'Alacant. Bé, gràcies Isabel, bon dia a totes i a tots i felicitar-vos per haver escollit aquest curs que des del punt de vista institucional i del meu vicerrectorat, com abans dia la seva coordinadora i directora, culmina o d'alguna manera complís tres objectius bàsics. Per una part, fa difusió de la cultura i de la cultura científica, el qual és una tasca que Isabel Abril i els seus col·laboradors es tenen molt ben acostumbrats, perquè ja des de fa anys patrocinen tallers al voltant del Pati de la Ciència i altres activitats que per a l'escola d'estiu als nostres xiquets i xiquetes es fan apropar-se a la ciència d'una manera amena, agradable i trencant moltes pors. Per tant, aquest curs confirma en la segona edició que és possible fer cultura i cultura científica i apropar-la als interessats, no necessàriament alumnes i alumnes de la universitat. En segon lloc, aquesta tasca de difusió de la cultura també és una eina important del meu vicerrectorat que gravita al voltant de projectes com l'Aula de la Ciència, en el que volem acostar justament la cultura científica des de tots els vessants possibles, el que es fa en la universitat, la investigació, la projecció de patrimonis propis, culturals, documentals, bibliogràfics, etc., que és un projecte en el que estem molt il·lusionats. En tercer lloc, també el curs colma una altra de les eines institucionals de la universitat, com és el poder difondre d'una manera natural el valencià com a llengua vehicular en part del curs i demostrar que també és possible fer coses bones, com en este cas, i serioses, usant també la llengua pròpia d'esta comunitat autònoma. Res més, felicitar-los a tots vostès per l'elecció d'este curs, que és en costa d'un èxit aclaparador, i tornar a felicitar l'organitzador i la resta de companys per haver depositat la confiança i invitar-los a que siguin en properes edicions durant molts anys. Moltes gràcies. Bé, ara ens parlarà José Ramón Martínez Riera, que és director del Secretariat de Sostenibilitat i Salut Laboral del Vicerrectorat de Campus i Sostenibilitat de la Universitat d'Alacant. Moltes gràcies, Isabel. Bon dia a totes i a tots. Benvinguts. Jo, en primer lloc, agrair, com no pot ser d'altra manera, la invitació que se'ns ha cursat per a participar a la inauguració d'aquest curs, que ja s'ha comentat. Tant per part de José Ochoa com de la pròpia Isabel, les seues característiques. Jo no vaig estendre'm una altra vegada en això. Jo sí que volia remarcar la importància que crec que tenen activitats com aquestes i per això que s'emmarquen en un projecte com el de la Universitat Saludable que està portant-se a terme hacia la universitat, perquè entenem la salut com deia el doctor Gol, com una vida, una manera de viure alegre, autònoma i joiosa. D'aquesta manera és com millor es pot traslladar la ciència. Coneguem la ciència des d'una perspectiva des de la veracitat, però també des de l'accessibilitat i des de l'entendiment. Els mitjans de comunicació, per tant, en aquest sentit, tenen una grandíssima importància a l'hora de transmetre allò que els científics conclouen en les seues investigacions. En uns moments, a més, en què la nostra societat, lamentablement, està utilitzant en moltes ocasions la ciència com a forma mercantilista d'intentar revestir de ciència allò que no ho és. I això és el que, d'alguna manera, va tractar-se també al llarg d'este curs. Per tant, com moltes vegades s'ha vingut a dir, la fe mou muntanyes i la ciència després s'encarrega de posar-les al seu lloc. Bé? Pues això és el que té que fer precisament la ciència, des d'una perspectiva de més en la que l'humor no té per què estar barallada amb el rigor científic, que és el que es fa en aquest curs, i per tant té els ingredients necessaris com per a dotar el curs
d'un interès molt especial per a tots aquells que han decidit acudir, a més, en gran quantitat, a poder sentir els diferents ponents que segur que ens transmeten coses molt interessants. Però sobretot, jo destacaria una qüestió molt important, que el curs va permetre també el traslladar una perspectiva d'anàlisi, de reflexió i de crítica amb els debats que segur que es produiran al llarg del transcurs del curs. Per tant, no es queda més que traslladar-los la benvinguda a este curs, a la universitat i esperar que siga el seu desenvolupament siga el més saludable possible. Moltíssimes gràcies. Gràcies, José Ramón. Ahora es parlarà Antonio Fernández, que és director de la Càtedra Telefònica de la Universitat d'Alacant. Gracias, Isabel. Buenos días a todos. Es muy gratificante ver la buena acogida que ha tenido este curso. Por eso, felicitar a los organizadores, a Isabel y a José Manuel. Solamente voy a aportar en esta presentación un poco la justificación de por qué la Cátedra de Telefónica, Universidad de Alicante, participa con este patrocinio. Esta es una cátedra relativamente joven, este es su tercer año de actividad. Entonces, está centrada en lo que sería la aportación de las tecnologías del lenguaje humano en todos los temas relacionados con la inclusión social. Las tecnologías del lenguaje humano, por hacer un breve resumen, serían todas aquellas áreas de investigación que se encargan de hacer que los ordenadores, con el entendimiento de lo que sería el lenguaje nuestro, natural, entonces pueden aportar a todo este tema de la inclusión social. Desde luego, este curso es una iniciativa que encaja perfectamente en lo que serían los objetivos de la cátedra, puesto que uno de los objetivos principales, una de las ayudas principales para evitar ese riesgo de exclusión social es el conocimiento. Entonces, por eso mismo, felicitar a los organizadores. Solamente os cuento brevemente lo que serían los objetivos de la cátedra, que los podéis encontrar resumidos en lo que sería la propia web, donde podéis encontrar el enlace al final de la página web de lo que sería el curso. Lo podéis encontrar aquí al final. Y podréis observar que, aquí dentro de lo que sería la página web, podéis encontrar todas las noticias que vamos seleccionando relacionadas con esta área de investigación, las tecnologías del lenguaje humano y su aplicación a lo que sería evitar ese riesgo de exclusión social. Podéis encontrar asimismo también un dossier de prensa con todas las noticias que van apareciendo relacionadas. Podéis acceder a ellas por fecha, por mes y demás. Y cualquier aportación relativa así será también bien agradecida. Nada más, muchas gracias. Ara es parlarà Lliris Picó com a representant de l'Institut d'Estudis Catalans en Alacant. Moltes gràcies, bon dia. Jo, sobretot en nom de l'Institut d'Estudis Catalans, vull felicitar els coordinadors, els organitzadors del curs La ciència pren la paraula, per haver fet un pas important cap a la continuïtat d'un curs que en la primera edició ja prometia propostes d'una gran qualitat i d'un gran interès. I aprofitant que tindrem conferències relacionades amb el cinema, us diré que fa poc més d'un any, des de l'IEC, mostràvem la voluntat que aquella primera col·laboració que vam fer amb els organitzadors d'aquest curs fos només l'inici d'una llarga amistat. I ara tornem a estar així fent suport a aquesta lloable iniciativa que contribueix a la difusió de l'alta investigació científica en català. No em queda més que donar les gràcies als coordinadors del curs per haver pensat en nosaltres per a col·laborar en aquest projecte i dir-los que esperem tornar així en la tercera edició del curs l'any que ve. Moltes gràcies. Gràcies, Lliris. Ara el codirector del curs, José Manuel Gómez Soriano, ens dirà algunes recomanacions de com anirà el curs i alguns aspectes de tipus pràctic. Sí, moltes gràcies. Jo quero també agradecer l'assistència, que ha sido todo un éxito este año, i agradecer que haya tanta gente que se interese por estos temas
Y también pues quiero reiterar mi agradecimiento a los patrocinadores. Pero bueno, como queremos ir en tiempo, voy a suscribirme solamente a los aspectos más concretos y prácticos del curso. Por ejemplo, el tema de la matrícula y el pago de los recibos, que hay algunos que de vosotros que todavía no habéis podido pagar por distintos motivos. No hay ningún problema, podéis venir y asistir y podéis pagar en estos días los recibos. Incluso aunque estén caducados, me informaron ayer, podéis ir a una sucursal de aquí a la universidad y pagarlo sin ningún problema. Vale. Ahora pasaré para los que vayan a hacer el curso presencialmente, voy a pasar unas hojas por ponencia que deberéis firmar todos, ¿vale? Lo pasaré y lo iréis pasando y después lo dejaré ahí para si alguien llega tarde o no ha podido firmar, pues que firme después. Para los que realizan el curso online, en la página web, al principio, bueno, la página web del curso se encuentra fácilmente buscando en Google la ciencia aprende la parábola o la ciencia toma la palabra, porque sale el primer resultado, se pincha en él y aquí aparece el vídeo en directo. Debería aparecer aquí un cuadradito con el vídeo, pero no aparece, así que podéis ir a la versión original, que es esta, ¿vale? Y os aparecerá aquí pues este cuadrito y aparecerá el vídeo. Lo voy a quitar porque si no produce interferencias por el audio, ¿vale? Estoy intentando abrir un chat para el turno de preguntas para la gente que nos está viendo ahora a través de internet, para que puedan hacer preguntas en directo a través de este enlace de aquí. Estos dos enlaces irán cambiando por las mañanas y por las tardes, ¿vale? Porque son enlaces distintos, entonces tendréis que volver a pinchar para poder ver el vídeo o poder participar a través de internet. Solamente para los que vayan a hacer el curso de forma online, tanto en directo como en diferido, o aquellos que no pueden asistir al 80% de las ponencias, que es el mínimo requerido para poder obtener los créditos o el certificado ICE, os podré pasar un test final que después de ver los vídeos que publicaremos en internet o a través del video streaming en directo, me tendréis que solicitar a mí a través de la página de contacto que tenéis aquí en Contacte, y yo os pasaré el test que me tendréis que resolver. Muy bien. Hay unos pocos programas ahí, a ver si mañana traigo más del curso, ¿vale? Para que lo tengáis en papel, pero también está en la página web. Hay un cambio hoy, que la mesa redonda se adelanta a las 4 y la de Petites Engañifes en Fonament Scientific de Rafael García Molina se retrasará a las 6. Es el único cambio que hay. Vale. También en algunas ponencias hay material que podéis descargar. Si pincháis en alguna de las ponencias, aquí hay materiales que os podéis descargar y ver cómo son las transparencias del ponente que va a poner. Y por último, si queréis saber, bueno, por último no, otra cosa, para la gente que quiera, para la gente que quiera al final un resultado, como son los créditos o el certificado ICE, tenéis que entrar en vuestra cuenta como alumnos, ¿vale? Si no podéis, después en los descansos me preguntáis a mí. A ver. A ver si. Ir a mi cuenta, editar los datos y ahora aparecerán dos campos que antes no aparecían.
¿Cómo quieres realizar el curso? Que aparece en las tres opciones: presencial, online en directo y online en diferido. Y después, quizá lo más importante, es qué quieres conseguir. Es decir, si los créditos de grado, los créditos de libre configuración o el certificado del ICE. ¿Vale? Tenéis que escoger solo una opción, no os permitirá escoger más. Por último, si queréis saber más información sobre esta temática, tenemos el tema de los cursos anteriores, que está el curso del año pasado, con todos los vídeos de todas las ponencias, y hay algunas bastante interesantes, por no decir todas. Y también hemos dejado unas revistas también de divulgación científica y pensamiento crítico que he colgado ahí, que he puesto en la mesa. Sois libres de cogerla, lo que pasa es que no hay para todos, ¿vale? Por si alguien está interesado. Y ya está todo. Muchas gracias. Gracias por vuestra participación y por venir al curso. Gracias a los ponentes y gracias sobre todo a los patrocinadores, que sin ellos no hubiera podido realizarse este curso. Bien, ahora vamos a hacer un petit de descans de 5 minutos y comenzaré ya con la primera charrada a cargo de José Miguel Mulet. Gracias.